Hem passat molt bé tots els del grup. Després hem anat aquí a veure els animals que hi ha per aquí a Andorra i ens ho hem passat molt bé i també al campus. Bueno, a mi m'agrada molt perquè aprens bàsquet i a més tu vages bé, coneixes gent nova i m'agrada molt. Acabem de pujar amb un buggy. Sí. I ha sigut molt emocionant. A la baixada, quan la baixada que era molt dependent. He sleeps alone. He needs no army where he's headed, 'cause he knows that they're just ghosts and they can't.